l'amplificador i això, perquè jo... Quan jo tenia 6 o 7 anys, pues ja venia a agafar per aquí cornets, el seu papà, que era un artista. Vaig a este barco i tot. Són records d'infància d'en Víctor Juan, soci del Club Nàutic d'Eivissa, que arriba amb passa àgil, com cada dia, al club. Gran aficionat a la pesca aquí i té un amarrament de fa més de 25 anys. Jo de petit també pescava i ho portes sempre dins això del contacte amb la mà i pescar. La possibilitat que una nova empresa es pugui fer càrrec de la gestió d'aquestes instal·lacions, si guanya el concurs que ha engegat l'autoritat portuària, ha caigut com un gerro d'aigua freda entre els socis. Ens falten 2 anys per complir 100 anys, o sigui que és un patrimoni. És un patrimoni creat pels nostres pares, entre els abuelos. I que ara ens venguen a dir, si m'has espantat ja, Déu meu, si això anàs endavant és com si mostressin... més arrencassin una mà o llevassin un tros d'Eivissa. Per un amarrament d'una barca, com la d'en Víctor, de prop de 6 metres es paguen uns 70 euros mensuals. Pràcticament la meitat dels 270 amarraments que té aquest port és per a barques de menys de 8 metres d'eslora. El club, amb 1.200 socis, defensa el model actual. Lluitant contra models diferents. Nosaltres som un model social i nosaltres un model especulatiu, un model mercantil, que... no tenen per què competir. Tenim un model i un equilibri en esport de vila que és centenari, perquè l'hem de rompre. El concurs per a la nova gestió del Club Nàutic d'Eivissa es troba en la fase d'estudi de les dues ofertes que s'han presentat, segons ha informat l'autoritat portuària, que assegura que no sap encara quan podrà sortir la resolució del procés.